Sembla aquesta roda de premsa. En primer lloc, gràcies per haver vingut a tots els mitjans de comunicació, que avui sou presents aquí al Via Fora, i també gràcies al Via Fora per cedir-nos l'espai, com sempre, no només avui, sinó que més endavant, com podreu escoltar, doncs també ho farà, i per tant li agraïm aquest gest de deixar-nos la seva infraestructura. Bé, estem a la presentació oficial i definitiva del nucli comarcal de la Plataforma pel Dret de Decidir, el nucli Penedès, i tot seguit intentarem d'alguna manera resumir-vos els objectius de la plataforma i una mica el full de ruta que tenim previst per aquests propers mesos. Per començar, parlarà en Jaume López, que és president de la Plataforma pel Dret de Decidir i evidentment forma part de la Junta Permanent de la plataforma. També parlarà Manel Corbella, que ens explicarà el cicle que tenim preparat de conferències, i la Lluïsa Llop, que ens explicarà una mica, ens parlarà del treball que tenim previst engegar amb els regidors, amb els càrrecs electes de la comarca. I bé, jo ja dono pas a en Jaume perquè expliqui què és la Plataforma pel Dret de Decidir i una mica amb quin embolat podem tots plegats ara treballar d'aquí als propers mesos.